sea, ¿quieres ir más adelante? No, derecho veo mejor. Veo mejor. No, está muy bien. Hostia, pues está poquito, Aquest ha estat l'últim castell de la Colla dels Castellers de Barcelona, aquest 5-7, i amb això ells tanquen l'actuació pel que fa als castells d'aquesta diada de vigília del 40è aniversari.